Comencem ja, si us sembla, aquesta segona sessió. Vam començar aquest dimarts, fa dos dies, aquests diàlegs dels usos socials de la llengua. El dimarts es va iniciar parlant, bueno, amb la preocupació aquesta sobre la llengua, parlant de la qualitat i la quantitat, com parlem avui la llengua, com s'interrelaciona. Avui parlarem del català i la tecnologia. I per fer-ho, ja heu vist en el programa, tenim en Vicent Partal, en què la temàtica bàsica que comentarem serà el català és una llengua global, implicacions i reptes, en l'entorn Hernández Fernández, sobre la tecnologia lingüística i la llengua mal parlada, Núria Castell, les tecnologies de la llengua, Mireia Ferrús també, les tecnologies de la llengua, la situació actual i reptes per al català. Vicent Partal, doncs el coneixem, és periodista i director de VilaWeb i amb altres mitjans, des de cofundador del Temps, ha treballat amb l'Avui, el Punt Avui, el Diari de Barcelona, a La Vanguardia i a medis com Catalunya Ràdio i Televisió. I avui parlem del català afectat per aquest conflicte permanent amb l'Estat, però també és expert en molts altres conflictes amb altres països a escala d'alliberaments nacionals, revoltes, no? I bueno, també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. El Toni Hernández és professor de la UPC, és membre de la Junta de la Societat Catalana de Tecnologia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i fa recerca en l'àmbit de la ciència cognitiva i l'aplicació dels models matemàtics i físics per a l'estudi de sistemes de comunicació i l'aprenentatge, i passa també doncs, a implicar-se en l'anàlisi del llenguatge. Ell és físic i compromès amb la formació en l'ètica en aquest sentit. Després tenim la Núria Castell, enginyera informàtica, és professora de l'UPC, on ha tingut una gran implicació, tant amb les dedicacions a les TIC com amb gestió. No? Ha sigut decana de la Facultat d'Informàtica i des d'allà també doncs, empenyent molts projectes i iniciatives. De fet, ella també és cofundadora del Centre de Recerca en Ciència i Intel·ligència, del Centre de Ciència Intel·ligent de Dades i Intel·ligència Artificial, i és investigadora del grup de recerca en tractament automàtic del llenguatge natural. Molt activa també en temes d'igualtat, especialment en el sector de les TIC, impulsant que les dones treballin en aquest àmbit i que hi estudiïn, en l'àmbit català, espanyol i internacional també. I finalment tenim la Mireia Ferrús, que és física i lingüista per la Universitat de Barcelona, és doctora per la Universitat Politècnica, i actualment és professora agregada a la Facultat de Filologia i Comunicació de la UB. És membre del Centre de Llenguatge i Computació de l'Institut de Recerca de Sistemes Complexos de la UB. Doncs bé, farem la sessió aquesta, que pretenem que sigui interactiva, que participin doncs, la gent que hi ha aquí a la sala, la gent que ens està veient des de casa o des de la feina, i bueno, de manera informal anem parlant dels temes. Volia començar, tenim el Vicent Partal, comencem parlant de la premsa i els mitjans de comunicació, que tenen un paper important, no? Les formes de difondre, les tecnologies que impliquen, quines implicacions tens, no? Quins són els reptes tecnològics o on es presenten? Sí, bona vesprada. A veure, els mitjans sempre han jugat un paper determinant en la llengua. A mi m'agrada recordar, per exemple, com els mitjans alemanys o els mitjans portuguesos i brasilenys en el seu moment, quan es feien les reformes ortogràfiques de les dues llengües, van pràcticament matar la reforma o proposant coses que tenien més relació amb la gent, etcètera, etcètera. No? És evident que això és així. El que passa que ara la situació és molt més complexa que la dels mitjans. Els mitjans tenim menys importància que mai, el paper de les xarxes socials, per exemple, i els usos lingüístics són diferents perquè els usos comunicacionals són diferents. Una xarxa és més una tertúlia de cafè, diguem-ho així, un text escrit normalment requereix un continent formal més seriós. No? Jo crec que en general s'ha perdut pistonada en aquest sentit, és a dir, el que era, per exemple, TV3 als seus orígens, doncs no ho és avui, ja, no? És a dir, aquella preocupació per un model de llengua consensuat, per un model de llengua que tenia una intenció de futur, d'aconseguir una sèrie d'objectius a curt o mitjà termini. Avui és veritat que això no és tan així, els mitjans
Nosaltres a VilaWeb hi posem molt d'esforç en el tema de llengua, però reconec que en general en els mitjans no es posa aquest esforç i n'hi ha, com que els mitjans s'han desacralitzat gràcies a les xarxes socials. És a dir, avui en dia eixir en vídeo no és tan formal com ho era fa 20 anys. Fa 20 anys, si algú eixia en vídeo, es posava molt seriós perquè era la seva oportunitat d'eixir en vídeo. Avui la gent es grava els vídeos ells mateixos, tal. Per tant, s'ha perdut el respecte cerimonial i això fa, clar, que els usos, diguem, col·loquials invadisquen amb molta facilitat l'espai formal que en els mitjans existia. I això sí que he de dir que és una tendència no només del català. I això està passant en totes les llengües, com a mínim en totes les llengües occidentals. Ara, jo sí que crec que fora bo que n'hi haguera una preocupació més gran, tenint en compte, sobretot, no només, diguem, el català escrit, siga web o siga paper, sinó sobretot l'oral, no? Perquè aquí les televisions públiques, especialment IB3, A Punt i TV3, juguen un paper molt gran a l'hora de crear coses que després mimèticament, crear fórmules que després mimèticament la gent copia, no? I aquí, clar, quan tu tries entre vacuna i vaccí, estàs fent una tria que té implicacions molt profundes, no? I que no la pots deixar limitada a dir, ah, ara hem fet la primera que ens ha vingut al cap, no? Això, aquest tipus de coses jo crec que s'haurien d'evitar i hauríem d'anar molt més rigorosament, treballar molt més rigorosament la llengua. Molt bé, gràcies. Toni, vols dir alguna cosa d'aquest tema? Què fa la tecnologia? Pel que fa la... Bé, jo estic d'acord. Penso que d'entrada potser hauríem de diferenciar més que xarxa com a tertúlia de cafè o text escrit com a element formal. Penso que a l'actualitat hem de parlar més de registres formals o informals del llenguatge, en el sentit que la comunicació tecnològicament mediada a través d'internet doncs és una comunicació més informal en la major part de casos. Evidentment, això no treu que hi hagi pàgines web amb escrits més formals, etc. I llavors, només volia fer un apunt. Crec que, referents a les jornades també del primer dia, de dimarts, us vull fer una reflexió. Pensem una cosa. Crec que hauria estat molt bé també, no per res, estem aquí fantàstics, ja acabem de començar, però que unes jornades d'usos socials del català hauria d'haver-hi gent de menys de 40 anys, que em sembla que els més joves igual tenim 40 i pico d'anys, i també agraeixo ser a la taula com a representant de les persones que parlem català com a segona llengua, que potser jo, la meva primera llengua és el castellà per família, orígens, etc. I crec que és un tema també important a treballar, vull dir, perquè pensem una cosa, els sociolingüistes ho diuen, no? A no ser que hi hagi un increment demogràfic importantíssim de la gent que té el català com a primera llengua, vull dir, que tinguin molts fills, que no, en un context socioeconòmic com l'actual no és molt probable, els que tenim el català com a segona llengua, doncs, que ens activem, doncs és molt important, no? I aquí entra d'una forma molt important, per tant, parlar de gent jove i gent que té el català de segona llengua, els mitjans de comunicació a internet, què és el que fan, quines notícies ens arriben, si estan esbiaixades o no per llengua, és a dir, a mi m'arriben notícies via internet dels mitjans, de teves, no? de VilaWeb, via Twitter, perquè consulto Twitter, o m'arriben perquè hi ha un algoritme que m'està detectant si parlo català o no, o si tinc el català predeterminat a Twitter o no, i hi ha determinades accions en xarxes socials que poden ser molt informals, d'un registre potser, ja dic, més informal, però una cosa tan tonta com activar el català com a llengua de Twitter o de xarxes socials, jo ho he fet per incrementar aquesta visibilitat del català, tot i que el català no sigui, ja dic, ho és, perquè evidentment el parlo, l'escric, etc. Però el que vull dir és que l'activació del català com a segona llengua fer-nos més actius, això és importantíssim. I aquí les preguntes poden anar per aquí. Vull dir, més enllà de si la formalitat o no ha canviat, que és evident que ha canviat dels vídeos de TikTok als vídeos de fa 40 anys, això és obvi, però el que crec que sí que és rellevant és
preguntar-nos quin rol té la tecnologia amb els algoritmes, amb els algoritmes que reben els joves i que reben majoritàriament perquè són més usuaris que nosaltres també ho som. I després també preguntar-nos això, si estem amb les càmeres d'eco, vull dir, estem sempre els mateixos, sentint-nos els mateixos, de manera que ens reforcen aquestes idees que tenim sobre la llengua i si estem arribant allà on volem arribar, que jo crec que és a eixamplar les bases d'ús de la llengua i passar pels els que potser no són catalanoparlants d'origen, no tenen el català com a primera llengua, etc. I bé, jo penso que amb això ja... Bé, voldria afegir ja parlant dels mitjans de comunicació i de la gent jove. Hi ha hagut el comentari del fet de l'impacte que va tenir l'ús del català amb la canalla, quan tenies Bola de Drac, tots aquells programes infantils fets en català, a vegades doncs, traduïts al català, però diguem amb aquest joc del català, no? I que ara s'intenta tornar a reprendre. Llavors, la pregunta que jo em faig és, està molt bé reprendre-ho, però quin impacte pot tenir amb la societat actual com la tenim? O sigui, jo penso que la idea és molt bona, però dubto de si realment s'infiltrarà prou. Crec que com en tot, vull dir, com en els temes de gènere o el que sigui, al final, si hem de fer algun canvi social, hem d'anar a la canalla. Per tant, vull dir, aquest tipus d'activitats estan bé. Però a mi em preocupa que realment aquesta iniciativa, que la trobo molt bona, que realment pugui calar, que no sé com es diu en català, veus? Sí, calar, no? Calar, no? Sí, vale. Doncs, res, només volia fer aquest apunt, jugant amb els mitjans de comunicació i el jovent. Mireia? Sí, jo volia parlar que el títol de la sessió és el català a la tecnologia, una mica també fer la reflexió de què parlem quan parlem de tecnologia, perquè això és tan ampli, podem parlar d'aplicacions mòbils, de sistemes de recomanació a YouTube, podem parlar de traducció automàtica, podem parlar de diaris digitals i cadascú tindrà les seves conclusions i les seves reflexions i en algunes aplicacions, en alguns àmbits, serà més apropiat parlar de registres formals i altres no més informals. No? I també per la part de mitjans de comunicació, sí, és que sortirà molt, i el Toni segon, ja ho comentava, també no? la part de correcció, com de puristes hem de ser en cadascun d'aquests àmbits. Jo penso que és difícil trobar l'equilibri en una llengua com la nostra, que està tan influenciada per una llengua dominant, que és el castellà, trobar aquest equilibri de ser, no deixar de ser un referent i alhora adaptar-te al llenguatge de la gent jove. Penso que ha d'existir una adaptació, però també hem d'anar en compte quin és el límit d'aquesta adaptació. No? Si comencem a incorporar castellanismes, arribarà un moment que això ho diluirem del tot, no? Però si ho fem massa acadèmic, no atraurem aquests parlants joves. El que comentava en Vicent Fertal de TV3, també ho penso, per mi va ser un referent, no, de petita, i ara sento coses quan doblen, per exemple, dibuixos animats. Una cosa que m'esgarrifa és el jo, el pronom jo, que tota la vida havia sigut jo a TV3. A més, que és una adaptació tan innecessària perquè hi ha moltes zones del país que encara conserven el jo, que quina necessitat hi ha de fer aquest castellanisme col·loquial oral, no? I són coses que em fan saltar l'alarma de TV3 com a referent. I en canvi, altres àmbits entenc que no cal ser tan purista, que si un noi jove diu vale per YouTube, doncs que digui vale però que parli català, no? Que millor que digui vale que no, que ho digui tot en castellà. Vull dir que cal diferenciar molt les aplicacions i els registres i adequats a cada cas. Sí. No, n'hi ha, com diu la Mireia, primer ens hauríem d'aclarir de què estem parlant quan parlem de tecnologia, però en general, diguem, a partir dels anys 70, tota la revolució que esclata i que és molt simbolitzada per internet, jo crec que a l'hora de fer un anàlisi hem de ser conscients de que hem guanyat batalles molt importants. Que això no vol dir que siga fàcil res, però que internet, per exemple, és un cas d'èxit per la llengua catalana, això avui no ho discuteix ningú al món, fins i tot el domini.cat en el seu moment va ser pioner,
i tot això és així. I que nosaltres, la societat catalana, ha aconseguit ser una llengua tecnològicament important en termes globals, això també passa, no? Jo sempre explico allò del 20, 30, 50. No n'hi ha ningú, no n'hi ha cap empresa al món, excepte les espanyoles, que són una cosa rara, que quan decideix quina llengua va usar, quina llengua va incorporar, diga, incorpora el català. El que diuen és, vull ser global en les 20 més grans, en les 30 més grans, o en les 50 o en les 100. Val? I en aquesta graduació, en les 30 pràcticament sempre està el català i és l'única llengua sense estat que està, en les 50 sempre, en les 100 sempre, i alguna vegada ens colem en les 20, com ha passat ara amb el cas de Spotify. No? I això també ens hauria de fer reflexionar a nosaltres sobre el paper de la llengua i la tecnologia, perquè n'hi ha un fenomen que és la globalització que ha canviat de significat. Jo crec que la globalització hem de deixar d'entendre-la com una cosa que ens ve de fora i que impacta sobre la nostra societat, i hem d'entendre-la ja com un procés intern. Per mi la qüestió no és si el català és una llengua global en el sentit que té milions de parlants en diversos continents, sinó en el sentit de que en la butxaca me parlen en català els instruments de la globalització. I si ho analitzem des d'aquest punt de vista, que jo crec que és el correcte, i en aquest sentit jo reivindico que el català és una llengua global avui en dia ja, aleshores apreciarem el valor de moltes coses que s'han aconseguit. Que els telèfons te parlen en català, per exemple, l'iPhone d'Apple, l'única llengua no oficial a nivell estatal, en el nostre cas hi ha Andorra, però sempre s'entén que queda descomptada, és el català. El fet que les grans plataformes, quan incorporen coses, el català sempre aparega ràpidament en primera fila. Clar, és molt diferent si tu tens o no tens. Jo tinc amics estonians, per exemple, que es troben coses en català que no estan en estonià, quan Estònia és molt més avançat i, no cal dir-ho, molt més independent que nosaltres. No? I en aquest sentit sí que m'agradaria resituar el debat i donar aquest punt de positivitat. Aquesta societat s'ha mogut molt per aconseguir que la tecnologia no ens faça mal. Imagineu si en la situació que estem avui, política, etc., a sobre tinguem la tecnologia en contra. No hem fet suficient? No. A vegades hem baixat la guàrdia? Sí. Per exemple, ara és molt preocupant, tu deies lo de les notícies, els algoritmes, doncs n'hi ha algoritmes que no llegeixen català. I aquí tenim un problema, no? I això s'ha d'arreglar, hem de fer que llisqui en català, no? Però després te trobes coses increïbles, no? Te trobes, per exemple, fa poc vaig descobrir un programa d'intel·ligència artificial de transcripció, que ara la Generalitat està gastant-se molts diners en el programa AINA i tal, està molt bé que ho faci, però és que n'hi ha uns americans que ja ho han fet, i ja ho tenen fet, i no han demanat subvenció a ningú. I a més entres allí dins i resulta que entre les 35 llengües que ofereixen, el català és la més usada, la 18 o la 17. No? Clar, aquesta idea de que la globalització i la tecnologia és una cosa d'estrangers que impacta sobre nosaltres, això ja no val. Això és el nostre dia a dia, és quotidià, i jo crec que és en aquest sentit que ho hem d'assumir. No? Escolta, nosaltres, això ens importa no perquè els senyors de Facebook o no sé què fan alguna cosa, sinó perquè jo em comunique amb la meva germana per Facebook. I, per tant, el paper de la llengua en la tecnologia és molt més imprescindible i, per sort, nosaltres hem fet moltes coses ja i hem aconseguit moltes coses. No suficients, però sí moltes. No? Ho dic perquè a vegades aquesta obsessió a posar-ho tot en negatiu ens pot fer una mica de mal. Bé, no sé si no era la meva intenció, en aquest sentit. No ho deia per tu, ja, no ho deia per tu. Com has mirat així de reull, dic, no sé. No, però no, jo el que m'agradaria ser realista, penso, amb el... Bueno, això de vegades ho diuen els pessimistes, no? Però, no, però d'entrada m'agradaria ser realista en el sentit de que tens raó de que hi ha moltes fites aconseguides amb el català, però segurament ens hauríem de preguntar quan, per exemple, pel que respecta a tecnologies de parla o de síntesi de veu o orals, que això segur que la Mireia pot parlar més que jo, no? Però sota quines varietats lingüístiques del català ens trobem, penso que sí que hi ha temes tecnològics més enllà d'internet, per exemple, la televisió, molt important,
Goku i Bola de Drac, amb la meva generació, va fer una feina... Escolta, jo no me'n sé a venir, el vaig sentir amb el Goku i penso que com jo, moltíssima gent. I ens hauríem de preguntar què passa amb sèries noves i amb audiovisuals de qualitat que no estan arribant al català i per què no es fa una prospecció, perquè igual que nosaltres, la meva generació, vam tenir aquestes sèries televisives que ens van ser molt importants, l'audiovisual és clau, per què no arriben aquestes sèries que potser fem servir el paradigma de la utilitat, però si jo una sèrie només la puc veure en català, és molt probable que, com ens va passar a la nostra generació, amb molts gent com jo, que ja dic, no teníem el català com a primera llengua, doncs que el veiem, i això es fa una feina descomunal amb el jovent. Per tant, preocupació en aquest sentit jo crec que és rellevant. I després sí que el tema d'Aina o de les bases de dades que estem generant amb el català, un tema importantíssim que es va parlar dimarts és sobre la qualitat de la llengua. En quin sentit, evidentment, les màquines després quan dones milions de dades o trilions de dades ja fan gaussianes i ja diuen, mira, aquest català d'aquesta persona té interferències del castellà o té interferències de l'anglès, perquè és un parlant que, evidentment, doncs, els certs fonemes doncs, no es pronunciarà de forma normativa o certs accents, però penso que aquí s'hauria de diferenciar les bases de dades com el COLC, com els corpus normatius, en el sentit, enteneu-me, de anem a preservar el que és un parlant autòcton d'una variant geogràfica pròpia del català, amb les feines que fan empreses americanes, amb tota la raó, que van molt bé pels investigadors perquè ens donen dades pels algoritmes i perquè fem cosetes i tal, però també crec que en aquest sentit hem de veure si després hi haurà biaixos com passa amb l'audiovisual. De manera que a mi el que m'agradaria és que d'alguna manera jo m'arribés una pel·lícula que la pogués sentir en valencià, perquè no, o en balear, o amb les diferents varietats, i això és molt probable que ara no ho tinguem per un tema pressupostari i per un tema polític, de que ni per internet, perquè de vegades tu tallen per internet els streamings d'altres zones perquè no fos cas que, excepte el contingut propi que t'arriba per via xarxa, no... I això és important. Jo penso que l'audiovisual és importantíssim a través d'internet, a través de les zones. I quines llengües, què vol dir quan sents la llengua catalana en determinats... Quina és? La dels barcelonins? Sí, parlaves de la llengua, sí. I en el... Ja, com que la tens com a segona llengua, però jo diria que els jocs i tot també afecta a la primera llengua, no? Sí, perquè clar. Si t'acostumes a casa a parlar en català, no? I això volia veure una mica comentar ara, si a casa a l'escola sí, perquè és on neixes allà i t'hi parlen els que són de primera sí. Llengua el català, no? Però després els jocs i les sèries són en castellà, doncs t'acostumes a jugar i a parlar en castellà. Tenim una pregunta aquí del públic. Sí. Sí, espera, que posaran el micro. Així et poden sentir des de fora. És un tema que s'està començant a parlar seriosament i crec que no és d'immediat, però sí de futur proper, que és les traduccions simultànies. S'està parlant fins i tot a nivell universitari de que es aconseguirà fer graus intereuropeus amb traducció simultània. D'acord? O sigui, estem parlant en aquest nivell i s'està parlant seriosament d'això. És a dir, no és una cosa que es vegi a llarg termini, es veu a curt termini. De forma que si nosaltres estem en una organització d'una sèrie d'universitats europees i oferim un grau conjunt, puguin els estudiants de diferents països puguin rebre, ja ho dic per lo que jo conec, puguin rebre una classe que jo faig en català i que se'ls tradueixi automàticament a la seva llengua, si és danès com si és alemany. I el professor que faci una classe en alemany se li tradueixin a l'estudiant d'aquí directament en català. Clar, això és un canvi molt important, perquè si això arriba en aquest nivell, arribarà a tots els nivells. És a dir, arribarà un moment en què nosaltres posarem qualsevol document, qualsevol cosa, i se'ns traduirà la llengua que nosaltres vulguem automàticament. I és un avenç tecnològic real, no és una cosa a molt, molt llarg termini. I per tant, això sí que ens canvia totalment el paradigma, jo crec, perquè ara estem pensant molt en que qui parla, qui no parla, qui diu que l'altre... I realment serà com dir, no, cadascú té el seu entorn sociocultural, però es pot comunicar amb tothom, d'acord?
I clar, evidentment, el català ha d'estar aquí, no? Però la pregunta és això, com s'enfoca, o sigui, quins canvis socioculturals ens pot arribar a implicar i com això ho païm, no? Nosaltres com a persones, no? Perquè em sembla important. És bo pensar, no? El que ens enriqueix i potser no necessitat d'aprendre noves llengües que ens empobreixi, no? Aquí tenim expertes en traducció automàtica. A mi em consta que hi ha universitats de país que comencen a fer proves pilot per fer traducció simultània del català a altres llengües, castellà i català i anglès, bàsicament. De moment, els pilots que han fet amb programes privatius no funcionen, però hi ha una voluntat de tirar endavant. Sí que som molt a prop de fer transcripcions automàtiques de qualitat, és a dir, que hi hagi un reconeixement de veu i es pugui traduir el que reconeix a una altra llengua de forma escrita. És a dir, jo faig la classe en català i els meus alumnes ho poden rebre en castellà o en anglès. Això seria un canvi important. De la traducció automàtica encara falta, però sí que no ho veig a curt termini, però sí a mig termini, que sigui possible, sobretot per les condicions d'una aula, perquè hi ha soroll, perquè es parla espontània, perquè és terminologia molt específica, perquè hi pot haver un diàleg entre els alumnes, llavors necessites un micròfon adaptat, que tot estigui ben adaptat, etc. Això és una mica més lluny, però segurament arribarà. En el camp audiovisual, això es podria... Clar, el camp audiovisual sí que és fàcil fer un reconeixement automàtic i començar a fer subtítols al català, no? En comptes de doblar una pel·lícula al castellà i prou, fes en versió original, si és en danès, en danès, que l'andanès no t'influenciarà negativament al català i tu tindràs subtitulat en català. I el doblatge automàtic arribarà. És més difícil que la traducció automàtica, que la traducció simultània, perquè aquí necessites una expressivitat dels actors que acompanyi el que estigui sincronitzat amb el temps, amb les imatges, això serà més complex. La part negativa, no sé si dir-li negativa, que hi veig és que ara es parla molt de si els professors canvien de llengua a la universitat, a classe, perquè hi ha un alumne que ho demana, etc. Però en realitat, un professor pot fer la classe en castellà, si vol. Ningú li prohibeix. Llavors és tan fàcil com dir jo la faré en castellà i punt, i no cal que ho poso el pla docent i ningú legalment em pot dir res. Llavors no és només que es faci una traducció simultània, sinó que un professor pot dir no cal traducció simultània, que ja us ho faig en castellà. No? I això és el repte que tenim. I en relació a aprendre llengües, que no, a vegades deia no aprendrem llengües, és que hi ha 6.000 llengües al món, ningú pot aprendre 6.000 llengües. Si vas al Japó no aprendràs Japó, però si tens un sistema de traducció el faràs servir. Si vas a viure a Alemanya segurament t'interessarà aprendre l'alemany i no passar-te la vida amb el teu traductor. No? Vull dir que segons quin context, no penso que això ens empobreixi en el sentit que deixarem d'aprendre llengües, perquè tampoc les hauríem après, no tenim ni temps ni recurs, no? Però sí que és una cosa que cada vegada tindrem més a prop tot això i l'hem d'aprofitar. El professor conegut, que en Pau sigui l'Albert Costa, quan parlava d'aquests temes de futur, de si deixarem o no d'aprendre llengües per la tecnologia o el tecnosolucionisme, un tema que s'ha vist és que aprendre llengües és una manera de que el cervell es mantingui més fresc i que la incidència de malalties neurodegeneratives sigui menor. Per tant, igual que fem exercici físic, i per tenir cotxe doncs la gent fa exercici, penso que aprendre llengües també serà bo, tot i que aquestes tecnologies existeixin. D'aprendre una llengua la tens, sobretot quan vius al país. Si n'aprens d'altres, és moltes vegades per amor a l'art, i això ho faràs amb tecnologia o sense, no? Només volia dir que per les grans llengües aquestes eines ja les tenim a l'abast tots. Jo l'altre dia de fer un resum en francès d'una conferència que era en castellà, vaig agafar el Word, va transcriure la conferència en castellà i llavors vaig agafar el Google i vaig agafar el document en castellà i vaig passar al francès i d'allà vaig treure el resum la mar de fàcilment. O sigui
que per les grans llengües ja funciona, això ja ho tenim a l'abast. És un procés manual, ara faig aquesta traducció... Bueno, no, agafes el document transcrit, el passes a Google i te'l tradueix, i queda la mar de bé, vull dir, Déu-n'hi-do. Després has d'anar al darrere, però és força bo. I Softcatalà també ho fa molt bé, eh? No, el problema és que això, que el català no hi és, amb aquestes coses. Si Word, el català no surt a la transcripció, els idiomes en els quals Word sap transcriure, i en el cas de Google suposo que sí que pot traduir, però no, clar, si no tens la transcripció malament. No? Vull dir que encara falten algunes cosetes, no? Mm-hmm. Però sí. En tot cas, afegeixo, Google sí que tradueix el català. Sí, sí, però hi ha un traductor molt bo que es diu Pele, que no té el català, però Google sí que el té. Sí, sí, però clar, si després la qualitat és la que és, també. No? Per exemple, Google de transcripció bona no en té. O sigui, si tu vols, ho té Word, per l'usuari normal, sense gastar-te ni un euro, amb Word ho tens, no ho tens en lloc més. I clar, vull dir, diguem-ne, no està integrat, però Déu-n'hi-do. Jo volia explicar una anècdota, parlant de si aprenem llengües o no. O sigui, d'entrada, a mi m'agrada molt aprendre llengües i, per tant, crec que no ho deixaria de fer. Però us volia explicar una anècdota perquè també per la utilitat, no? De dir, fa 10 anys jo estava en un aeroport a Rússia, a Leningrad, justament, i bueno, estàvem a l'aeroport, volíem canviar el vol perquè havíem arribat molt d'hora i hi havia l'opció de canviar a un vol anterior. ¿Vale? Els meus companys es van quedar fent cua i jo vaig anar a buscar l'oficina de la companyia. Era un vol intern, per tant, era una companyia interna russa. No? I arribo a l'oficina i la senyora en qüestió pues només parlava rus, ni anglès. No és. Però em va dir, espera, va agafar el Google Translator, va escriure en rus el que em volia dir, m'ho va passar a l'anglès, evidentment no al català, m'ho va passar a l'anglès i va girar la pantalla. Llavors jo vaig escriure en anglès el que tocava, ho vam traduir al rus i així ens vam entendre. Llavors dius, ostres, sí, això em prohibirà o no m'animarà a aprendre rus. Home, si només hi he d'anar una vegada no aprendré rus. Però realment el que em va facilitar en aquell moment de dir, mira, en 3 minuts vam resoldre doncs que no podia fer allò i ja està, doncs va ser a iniciativa de la noia de l'agència que va dir, mira, et giro la pantalla i amb el Google Translator, pim-pam. Doncs realment va ser un dels exemples d'ús pràctic de la traducció automàtica que vaig tenir en vivo i en directo i us estic parlant això de fa 10 anys. Molt bé. Països, els taxistes, per exemple, de Taiwan, simplement posen el mòbil i te diuen parla. I parlant en català, ells ho llegeixen en xinès, vull dir que tampoc. Això és molt, molt habitual. Jo crec que aquest debat, com deia la Mireia, demà no passarà, però 5 anys, això més o menys estarà bastant resolt. No? Per tant, ja és una cosa que ja podem donar per segur que acabarà passant. No? Per mi això té dos components interessants, i no sé si dir positius o negatius, però interessants. Un primer és, en l'actual situació sociolingüística del país, si això contribueix a desmarcar el castellà com a llengua de prestigi global on tot es pot fer i contribueix a equilibrar la situació. És a dir, ara molta gent diu, no, és que clar, el castellà és una llengua que es parla en no sé quants països, no sé què, tal i qual, però ja saben que fan moltes trampes en tot això, però és evident que és més important en termes demogràfics que el català, per tant, més fàcil anar directament al castellà. Si arriba un moment en què és indiferent en quina llengua parles, perquè la màquina ja tradueix, això comportarà una, diguem, farà que el catalano parlant deixi de tindre aquesta sensació de petit i de que no arriba, o no passarà? Jo no ho sé, és una pregunta que em planteja. I una concretament amb les universitats i amb l'acadèmia que a mi em preocupa és la qüestió de quan tot això passa, el català com a llengua d'alta cultura resistirà o no? Perquè no és només la qüestió de la traducció, és a dir, una llengua òbviament necessita molta cosa popular, són gokus, no sé què i tal i qual, però una llengua com de humana necessita gent que escriga de filosofia, que escriga tractats de mecànica quàntica i que escriga no sé què en la llengua original, si no, falla alguna cosa, no?
Si al final tot és tan fàcil, que és igual la llengua en la que parles, això com afectarà aquesta sensació de dir jo tinc una llengua completa o jo tinc una llengua que només va per casa? No sé si vosaltres teniu alguna idea, però jo li pegué moltes voltes i no trobo... Igual tinc, no sé si tinc resposta, però igual em llenço. Sobre el segon punt que dius, m'ha vingut a la ment ara mateix, també que en Pau sigui el professor Enrique Kenner, a Euskadi. Recordo que vaig fer un treball d'aquells, Mireia, que ens feien fer de sociolingüística, molt interessant, amb el professor Albert Bastardas, que no sé si m'estava escoltant o... I jo vaig triar fer un treball que fa anys sobre l'euskera àlaba, i recordo que ell em va dir una cosa, i un dels temes llavors calents, parlo de fa bastants anys, quan encara ETA doncs, bueno, matava gent i tal, no? I era si hi havia una associació de l'euskera com a llengua de violència en un territori que era àrabe, que no era euskaldun d'entrada. I vam estar parlant d'això, d'aquest tema, sí. I llavors van sortir dos temes molt interessants. El primer, i que encara són vigents, sorprenentment, una cosa que ell deia que era la llatinització de la llengua, és a dir, una llengua que es preserva, que es conserva només en usos cultes, acaba sent un llatí i per tant acaba sent una llengua morta al carrer, vull dir que és una llengua que sí, que usos cultes, tot el que vulguis, però de retruc és una llengua que té un poder vers, com que és de la llengua de l'alta cultura, on la gent escriu, fa cultura, diríem, de nivell, quàntica, en ciències, etc. Que això ara, bueno, podríem dubtar bastant, podem parlar de la llengua de la ciència, però no sembla que hi ha un altre dia que en parlaran. Llavors, el que deia, la llatinització és un perill, perquè es perden els usos col·loquials, els usos, diríem, de carrer, o es van minimitzant, i l'altra banda és l'ús d'una llengua com a llengua professional, que és una cosa que va sortir l'altre dia, va sortir dimarts. No? Crec que també és interessant que pot haver-hi gent, periodistes i docents, majoritàriament, que tinguin el català com a llengua, potser exclusivament professional. Podem veure com a bo o dolent, no sé, també potser interessant estudiar què passa amb veure el català com a llengua professional i com la tecnologia, en aquest cas, clar, pot passar que ajudi aquesta, si voleu, llatinització de la llengua, el fet que, en un moment donat, si jo tinc un traductor automàtic, que em passa del català, però també del castellà, a qualsevol llengua, jo com a parlant de segona llengua, igual em desactivo. Perquè necessito el català amb els usos comuns, si jo el castellà m'ho tradueix. Fins i tot m'ho tradueix per parlar amb tu en català. Home, potser no estaria bé que jo, si puc parlar en català amb tu, parli en català, per un tema ja més social que no tecnològic. Per tant, jo crec que és un tema a reflexionar. Si volem realment, evidentment, els usos cultes, fantàstic, i d'alguna manera, tornant al tema del Goku, els usos col·loquials, audiovisuals, etc., de la base són fonamentals. Perquè si no podem córrer el risc d'una llatinització de la llengua i de que hi hagi uns usos exclusivament professionals en alguns contextos on en els usos professionals el que s'està veient és que l'anglès i el castellà predominen. Ves a qualsevol empresa de Barcelona, perquè la gent es mou, ven gent de tot l'estat, de fora, i l'anglès i després el castellà són llengües hegemòniques en aquest sentit, no? Sí, hi ha situacions, jo he estat en congressos a Barcelona, tots catalans, i tots parlen anglès, i ens tornem bojos, i quan preguntes ho justifiquen, per si hi ha algun estudiant de doctorat, però aquest estudiant de doctorat viu aquí, no? I són coses que costen d'entendre, Ara en català podem parlar de qualsevol cosa. Jo recordo quan Quirol Suárez que va dir que hi ha barbaritat de que no es podia fer química nuclear ni en euskera ni en català. Jo pocs anys després d'allò, jo era estudiant, i tu també, sí, la Facultat de Física i Química. Sí, sí. I era la facultat que utilitzava més el català de tota la UB. Més que filologia, perquè filologia hi ha més diversitat de no? Hi ha filologies d'altres llengües. O sigui que ja teníem... El fet de dir, a veure, per difusió de ciència, per ser més internacionals, fem les coses en anglès. O sigui, jo vaig escriure la tesi doctoral fa molts anys en català, però va ser per principi, perquè si vull a partir d'aquí treure un article per enviar a una revista d'un congrés, ho hauré de traduir a l'anglès, però la tesi la vaig escriure en català, això per principi, per una mica com homenatge a la persona que m'havia inculcat la intel·ligència artificial i l'amor pel català,
però va ser allò, perquè penso que s'ha de fer, no? Però realment avui en dia, a veure quantes tesis doctorals en l'àmbit tecnològic s'escriuen en català. Aquí es poden passar la pilota quan parlin del tema de... Però jo crec que un punt clau és això de les acreditacions i tot el sistema, que igual si l'ANECA està prioritzant articles en quartil 1, quartil 2, en anglès majoritàriament, també en castellà, que hi ha algunes revistes amb aquests quartils, amb àmbits, potser aquí l'ACU, l'Agència Catalana de la Qualitat, doncs si potenciés que tu, aquí un article escrit en una bona revista en català, comptés com aquests de quartil 1 en anglès, per acreditacions, doncs tindríem una manera de lluitar d'aquest català professionalitzador, en aquest cas en l'àmbit científic. Sí, estàvem parlant de Google, del traductor, i hem vist, de fet, en els últims anys, un canvi molt important. Jo abans feia un repelús utilitzar Google per traduir coses a l'anglès i al revés, perquè t'ho distorsionava tot, i en canvi ara quasi no corregeixo res quan m'ho fa automàtic. No? Això vol dir que hi ha tota la intel·ligència artificial al darrere, i amb aquí també hem sentit, ja tots ens hem sentit cridats a col·laborar amb el projecte AENA, no? Que per aprendre no només sobre el català, sinó les diferents variants. No sé si previ a aquest projecte hi havia dades públiques de qualitat, perquè el que necessitem són dades, no? Perquè els sistemes d'intel·ligència artificial, els algoritmes vagin a aprendre. Hi ha bases de dades públiques de qualitat de català per alimentar degudament aquestes tecnologies lingüístiques? Hi havia bases de dades. El que passa, el factor que ha fet que aquests sistemes funcionin tan bé és l'aparició, no, l'ús de xarxes neuronals, que és una cosa molt antiga, però per motius computacionals, etc., doncs, és ara quan han tingut el seu moment estrella, no? I ha fet que hi hagi aquest salt qualitatiu en tots aquests sistemes. Quin és el problema? La part negativa d'això és que són sistemes que necessiten moltes dades, i quan hi ha moltes dades estem parlant de milions de frases i paraules i textos. Els sistemes d'abans no funcionaven tan bé, però podien funcionar en corpus més petits. Hi havia corpus públics, hi havia el FESCAT, el Glissando, gairebé tots acadèmics, no hi havia un corpus de govern, no? Així com l'anglès té la DARPA, que és el Departament de Defensa, que crea aquests corpus per desenvolupar aquí els sistemes, aquí eren iniciatives de petits grups de recerca de les universitats. I ara es necessiten moltíssimes més dades. Què passa? Bueno, el projecte AENA és una notícia, però el projecte AENA, de fet, el que fa és redirigir a un projecte que es diu Common Voice, que fa molt temps que existeix, que és de la recuperació de corpus en moltes llengües, promocionant les llengües minoritzades des de fa molts anys. Vull dir que no ha inventat la roda. L'únic que ha portat és fer una promoció que està bé, no? Però tecnològicament és una cosa que ja existia i que està bé que la gent ara ho conegui. Però falten corpus molt, molt grans i corpus lliures, sobretot que les empreses es puguin utilitzar i crear els seus sistemes. Els corpus han de ser lliures, i sobretot quan ets una llengua minoritzada. I aquí podria llançar la pregunta de com és que el DIEC no es pot descarregar amb un botonet i baixar-te'l amb un fitxer .txt, no? I coses d'aquestes que... A veure, tinc una anècdota, que em fa enfadar, eh? Tinc un fill de 12 anys que fa un any en tenia 11, està entusiasmat amb el paraulògic i va voler desenvolupar un paraulògic amb l'ajuda del seu pare, el volia programar. Va escriure ell solet al DIEC, amb el meu correu electrònic, demanant el corpus, i li van dir que no. Com que la resposta la vaig rebre jo, i jo no sabia, em feia una pena dir-li que no li donaven el corpus, que encara se'm trenca el cor. Un nen amb interessos tecnològics i lingüístics, no? Com pot ser que no pugui tenir el DIEC si és un fitxer de text? Bueno, això a part, que si algú m'ho pot respondre, doncs estaria bé. Falten corpus, i això ho ha de fer... El govern hi pot posar diners. Jo no sé si el projecte AENA és molt bona notícia, però no sé quins recursos té a nivell econòmic, però penso tots aquests petits grups de recerca, associacions com Softcatalà, Col·lectivat, si tinguessin tots aquests diners, què farien? No? Farien virgueries. I que a vegades les estructures tan grans no són les més eficients. I associacions com Softcatalà, que ha fet una feinada importantíssima pel català i per la tecnologia, Col·lectivat, que és un grup de nois que també
fan moltes eines, desenvolupen, fan tallers gratuïts per a la gent que vulgui desenvolupar aquestes eines. Si una empresa té un corpus, avui en dia totes aquestes arquitectures neuronals es poden baixar perquè la gent les comparteix. I si tens les dades, ja tens el sistema muntat. I és un sistema teu que el pots adaptar, el pots fer en Lleidatà, el pots fer en Tortosí, el pots fer amb Balear, amb el que necessitis. No cal que esperis que t'ho faci Google. Això. I sobre aquest projecte, sobre la qualitat i les interferències per alimentar aquestes bases de dades, serveixen tots els parlants? Podríem agafar potser els mitjans i de tota la informació, tot el que surt, utilitzar-ho? O... Em sembla que l'Oriol Camps, si vaig anotar-ho bé, dimarts va dir que amb l'estudi de Falques del català, de Falques publicitàries, hi havia un 25% d'errades. Això vol dir que amb els mitjans, no per res, vull dir, ho va dir ella, però amb ràdio, no amb el VilaWeb. Però d'entrada el que vull dir és que estem parlant de parlants de un 25% d'errades, a mi em va semblar molt, molt bèstia. Clar, si afegim els que en un moment donat tenim el català interferenciat inevitablement, en el meu cas pel castellà, com la majoria de catalanoparlants de Catalunya, i sumem altres parlants amb interferències, doncs no sé, jo crec que hauria de servir tothom, entenent que dins d'aquesta miríada, d'aquesta gran quantitat de dades, els sistemes ja s'ho mengen tot i podrien anar discriminant. Jo penso que això es pot fer tècnicament actualment, discriminar la qualitat dels parlants, simplement es poden detectar els fonemes que dius d'una manera o d'una altra, vull dir, això jo penso que tècnicament és possible. I jo crec que està bé alimentar amb tota mena de parlants i també per lluitar una mica contra el tema ideològic, que és una altra lluita que pot ser tecnològica però que és sociolingüística, no? El fet de que, o sigui, cal desvincular llengua d'ideologia, jo crec que sí, que és fonamental desvincular llengua d'ideologies en general, perquè si no els resultats, doncs, jo crec que no són bons. Tu et pots interessar pel català com a llengua cultural, independentment de la... hauria de ser així, no? Independentment de la teva ideologia política, potser excepte algunes ideologies molt extremes, no? Això hauria de ser factible i, per tant, que, per exemple, una interferència amb el castellà ens sembli pitjor com a parlants que una interferència amb l'anglès o amb, no sé, una persona que parla anglès, que parla català, però amb accent anglès o xinès o marroquí, doncs de vegades no té aquesta connotació tan pejorativa, o sí, depèn, ja dic, parlo d'extrems, de parlants d'interferència amb el castellà, no? Evidentment això té un motiu, o amb el francès, a Perpinyà, té un motiu de que evidentment les llengües que hegemòniques que estan substituint el català tant a França doncs, com a Catalunya o País Valencià, Balears, etc., són el castellà i el francès. Llavors la por, la percepció de que les llengües que et fan més mal són aquestes té una lògica, però fixeu-vos que després, quan parlem de les tecnologies, s'haurien d'incorporar els parlants que fan l'esforç, independentment de que tinguin accent anglès, castellà, francès, no? Per exemple. Sí, dos. Hola. Sembla que el tens. La tecnologia falla, l'havia de moure dues passes. Sobre l'informe de l'Observatori de la Qualitat Lingüística, sí que Oriol Camps va dir una cosa com el 25%, no sé si la xifra és exacta, però no un 25% d'errades, perquè un 25% d'errades voldria dir que de tots els discursos i tots els textos analitzats, una de cada quatre estructures està malament, no? No és això. El que va dir és que un 25%, si aquesta era la xifra, de les falques publicitàries radiofòniques analitzades tenien o un error o una inadequació. Però una dins la falca, diguem, no és que tota la falca estigui malament. No, clar. Esclar, la proporció és una mica diferent. I després també sobre això que deies, Toni, de si purisme o no purisme.
Clar, és que aquí treballem en coses diferents, no? Perquè si es tracta d'alimentar una màquina perquè reconegui la parla, aleshores tu vols que la màquina ho reconegui tot, perquè tu et pots trobar un usuari que no li demanis que parli correctament, perquè els usuaris parlen com parlen. Nosaltres diem el que diem, però la gent fa el que fa. I això sempre és així. Per això, per un costat, tenim alguns instruments com l'Observatori de la Qualitat Lingüística, que analitza el que fan en usos públics els mitjans de comunicació, especialment, i també les institucions. I després tenim altres sistemes de recopilació de la informació. Per exemple, el COL, que ho analitza tot, vengui com vengui. I fins al punt que quan miram l'estàndard, els usos formals no espontanis dels mitjans de comunicació, ho agafen tot així com ve. A la Mostra Balear, per exemple, la part de formal no espontani alimentat amb arxius d'IB3, a IB3 hi ha locutors que no són d'origen balear i que no parlen un català balear, sinó que parlen català d'altres llocs. I nosaltres ho analitzem tot i diem, mira, això, el criteri és, això és un tipus de parla formal que aquell mitjà de comunicació que emet des de les Illes Balears ha donat per bo, per emetre, no? L'ha acceptat. I doncs, és a dir, és una mica diferent el que trobes en el món, en els parlants, i ho has d'analitzar tot. I si es tracta de fer això, alimentació de sistemes de reconeixement, doncs encara molt més. I òbviament era això que tu deies, que la interferència del castellà o del francès a la Catalunya del Nord és molt important i molt diferent en grau i en qualitat de la interferència que puguen tenir d'altres llengües, que és més anecdòtica. Per què? Perquè finalment els catalanoparlants actualment som tots subconjunts de parlants d'altres llengües. És a dir, ja no queda cap català no parlant monolingüe major de 4 anys. I aleshores el perill és la substitució. I la substitució completa del català ens ve, com tu has assenyalat bé, d'aquests fronts, no? Sobretot del front castellà i també del front francès. Només comentar als que esteu connectats en línia, si voleu fer algun comentari via el xat o una pregunta, podeu fer-ho. Estarem aquí vigilant si hi ha interaccions. Tornant als exemples pràctics que tenim a l'abast com a transcriptors, com seria el cas de Word, pel cas de llengües grans ja comencen a distingir el francès de França, el francès del Quebec. Vull dir que hi ha... Clar, el cas del català, com que té uns... Diguem-ne, ha tingut una unitat política bastant precària fa molts anys, les variants, tot i ser geogràficament molt properes, són tan diferents a vegades com pot ser el francès de França i el del Quebec, segons com, almenys fonèticament. Vull dir, clar, potser la solució fora tenir diferents mecanismes o diferents models de transcripció o de traducció, tot i que això, si prou feina ens podem permetre de tenir-ne un, perquè els corpus no són prou grans, imagina't si ara en volem doncs, un que fos pel Balear, un que fos pel Valencià, un que fos pel Principatí central i un altre pel Principatí occidental. Això seria inassumible, però realment és el model que segueixen les llengües grans quan van a fer transcriptors. Sí, no és tan inassumible amb les tecnologies actuals. Jo el que crec és que es tracta de tenir moltes dades que ens alimentin els sistemes. I potser des de l'Institut d'Estudis Catalans, jo crec que és un dels objectius, és una opinió, evidentment aquí és fàcil posar feina, no? Però crec que tenir aquestes distincions, també amb terminologia, i això, per exemple, si aneu mireu el diccionari de la RAE, veureu que, clar, paraula del castellà de Colòmbia, d'Honduras, de tal, fan unes distincions molt exhaustives i després, com molt bé deia la Mireia abans, que estiguessin a cop de clic, poder-te descarregar tot això seria fantàstic. Hi ha una trampa en la que caiem constantment i de quatre potes, que és això de generar models lingüístics a partir d'entitats administratives. Perquè, clar, quan tu dius valencià, a què t'estàs referint? A el que es parla a Vinaròs, a el que es parla a Torrent o a el que es parla a Elx? Perquè és més diferent el que es parla a Elx del que parla a Vinaròs, del que es parla a Vinaròs o el que es parla a Tortosa.
I aleshores, en aquesta trampa han caigut de quatre potes. No és el mateix cas en Amèrica Latina, segurament perquè la distància geogràfica fa que algunes expressions, el ceseig, no sé què, siguin molt comunes a Amèrica Llatina i, per tant, espanyol d'Amèrica Llatina i espanyol d'Europa, tot i que dins d'Amèrica Llatina els mexicans no entenen els argentins tampoc, però és igual, pot tindre una certa raonabilitat, diguem-ho així, menuda paraula m'acaba de dir. Però en el nostre cas és que ens han venut una moto que l'hem comprat immediatament, no? I això no és veritat, és a dir, com que me parlarà en valencià, en quin valencià? I és que clar, no... Però amb les pel·lícules tu pots triar espanyol latino sí, o castellà i aquí no podem triar... Vale, evidentment no serà el valencià de Vinaròs, és diferent del de Castelló, és diferent, no? Però no pots triar, per exemple. Vull dir, i segurament dius espanyol latino i d'Argentina et diria això, això no és el meu espanyol. Vull dir sí, que... sí, jo això t'entenc, però la sí. Trampa és molt òbvia. Sí, sí. O sigui, una cosa és que des de que s'ha implantat l'estat de les autonomies estiguem fent aquesta jugada de separar per blocs. Sí, una altra que això correspon a una realitat. La realitat es parla. Tècnica, o sigui, qüestió purament tècnica, he posat malament l'etiqueta, me'n retracto i em sap greu a l'hora de dir valencià i balear. El que vull dir és que si agafes el Word, suposant que existís en català, i li poses a transcriure una cosa parlada en apitxat de València, doncs li costarà, segurament li costarà més. Llavors es tracta de veure quines variants s'han de crear perquè tingui la màxima eficàcia el transcriptor. No, jo parlava en termes, jo soc enginyer, vull parlar en termes tècnics, simplement això. Si els que esteu al xat, si us plau, si voleu escriure-ho, escriure la... perquè veig dues mans alçades, però si podeu escriure la vostra pregunta o comentari. Sí, jo... Ah. Em permets? Ah, sí. Sí, jo volia tornar sobre aquesta qüestió que s'estava plantejant, a part de que en Vicent ja ha parlat de trampes, no? Però... quan hem estat posant els exemples s'ha vist clarament, és a dir, de quines variants estem parlant. És a dir, els sistemes tecnològics en aquest cas no responen a les possibilitats tecnològiques, sinó a criteris polítics. Estem parlant de França, del francès del Quebec i del francès de França, i no, que no posen en dubte que són la mateixa llengua, entre altres coses. Però evidentment, dins de França hi ha accents diferents. I no, només cal que li diguin al primer ministre doncs, que ja li van criticar que tenia un accent estrany o diferent i no havia sortit de l'hexàgon. Vull dir que, per tant, estem parlant de política. En aquest cas estem parlant de política i d'ideologia. Jo crec que les tecnologies han d'explotar les seves possibilitats sense entrar en aquestes qüestions. És a dir, la màquina ha d'entendre qualsevol variant, és evident. Ara planificar segons què... aquí ja no és una qüestió tecnològica, és una qüestió de planificació que és ideologia i és política. Sí, puc fer-li jo una pregunta a la Mireia, que és la que sap d'això. Les màquines, al final, el que faran serà entendre'ns a cadascú. I interprete jo, és a dir, ara estem parlant de grans dialectes, de no sé què, però al final tots aquests processos que esteu fent ara el que intenten és entendre a cada persona separada per ella mateixa, gairebé diria que amb independència de la llengua que parla. Sí, o estic molt equivocat en això. No, és així. O sigui, idealment, un sistema, si està personalitzat, és a dir, si jo entreno un sistema, em reconeixerà a mi perfectament perquè està entrenat en mi. El que passa és que també interessa tenir un sistema que sigui vàlid per tothom. Jo potser no puc aportar el milió de dades que necessita el sistema per entrenar-me només a mi. Tampoc necessitaria tanta si m'entrenen molt més a mi. Però llavors sí que aquests sistemes el que fan és buscar un equilibri entre la cobertura que tenen i les dades que necessiten. És a dir, si jo sé que un sistema només l'he de fer servir en un poble determinat, doncs entreno amb aquella gent d'aquell poble i funcionarà més bé que si l'entreno amb gent de tot el país. Ara, si jo vull que aquest sistema generalitzi, necessito gent de tot el país perquè pugui entendre qualsevol. Llavors, sempre és trobar aquest equilibri entre la personalització, com acotes les dades i quina cobertura tens. No? Hi ha un vídeo molt divertit d'un ascensor que té un reconeixement de veu que funciona en anglès britànic i els escocesos
no poden pujar a l'última planta perquè no reconeix el número en escocès, no? I és molt graciós i és una mica un exemple d'això. Jo sempre el poso a classe i riem molt perquè és un tema... També hi ha una altra manera d'acotar, que és, tu dius, si és un sistema que ha de treballar simplement amb gent d'un determinat poblet, doncs m'adapto al poble, però també hi ha el tema del domini. ¿Vale? En projectes en els que jo he treballat, anem a fer un sistema de diàleg per donar suport d'informació ferroviària. Per tant, entreno amb totes les variants que siguin, amb els accents que siguin, però el domini lingüístic és molt reduït, perquè la gent, o sigui, el sistema està preparat per donar informació, horaris, arribades, sortides, trajectes, etc. Per tant, aquesta també és una manera d'acotar i que llavors els sistemes acotats són més eficients, són més precisos. I quan els dissenyem, jo un exercici que faig a classe és dissenyar un sistema, no? Poso un exemple, cada any vaig variant, aquest ha de funcionar en l'Ajuntament del poblet de tal i llavors, no? Perquè vegin, i no parlem en termes polítics, parlem en temes pràctics, on ha de funcionar això, quina gent el farà servir, què parla aquesta gent, doncs enregistrem amb aquesta gent. I així funcionarà per tota aquesta gent. Que el volem portar a Catalunya Nord? Doncs necessitem gent d'allà també que el parli, no? Però ja no és un tema de limitacions lingüístiques de nivell polític, sinó d'una qüestió pràctica. Deixeu-me fer un comentari sobre la interferència del castellà, perquè us feu un perfil meu. La meva família és de la Franja i, per tant, el català que jo parlo a casa és el català de la Franja. La meva formació fins als 16 anys va ser en castellà. Per tant, jo tenia el català a casa i amb els veïns i el castellà a l'escola. La meva família, especialment amb la meva germana, doncs parlem el català a la Franja, no el català, diguem, normatiu. I quan apareix el castellà, a part que hi ha paraules que estan assumides dintre del castellà i dintre d'aquest català de la Franja, però a vegades fem servir expressions en castellà i té un missatge el fet de que jo digui allò en castellà. Perquè li vull donar un reforç, moltes vegades és un comentari negatiu, i llavors va en castellà. Per tant, alerta amb quan hi ha aquestes cunyes en castellà, perquè poden tenir un significat addicional. Hi ha mans aixecades. No sé si els hi podem donar la paraula, sí? Hi ha en Jordi Casanova. I Francesc Costa, sí? Són les dues mans que hi ha. I potser de vegades, si és una pregunta curteta, es pot fer pel xat o si cal alguna cosa més. Bé, en tot cas, mentrestant, clar, estàvem parlant d'AINA i de l'aprenentatge automàtic, necessitem moltes, ja que és tanta intel·ligència artificial, no podríem fer que aprengués automàtic però sense que sigui artificialment, diguem, o forçant-ho, d'això que dèiem abans, de les bases públiques, els mitjans, com podríem extreure aquesta informació sense que haguem de ser partícips més actius, expressament per això? Clar, aquí el que fan servir moltes empreses... estrangeres i també d'aquí és agafar els mitjans de comunicació de maneres o el Parlament o dades públiques i dades que de vegades no són públiques que també es fan servir internament per ensinistrar els sistemes, no? I en aquest sentit sí que jo crec que, reprenent la qüestió aquesta de la tecnologia i les dades, etc., el primer punt important és que hi hagi una presència al català i que per tant no hi hagi una absència en determinades tecnologies. Això és un punt bàsic. Si no hi ha presència, doncs ja no podem dir res més. Després que funcioni de forma robusta, i l'exemple te l'agafo, aquest de l'ascensor, boníssim, de que, clar, si tens el de l'ascensor, aquest dels escocesos, vull dir, va, tens la llengua, però després no et funciona per la teva varietat o perquè, com passava amb els primers sistemes telefònics, si estaves refredat o tu mateix no et coneixia o no et reconeixia. I després, val, presència... que funcionin bé els sistemes, robustesa, i després, però després s'ha de fer un ús dels sistemes, perquè poden estar, funcionar molt bé, però si no s'utilitzen. I aquí és on jo, tornant una mica al jovent,
No sé si hi ha estudis estadístics sobre la presència del català a xarxes com TikTok o si hi ha estudis en aquest sentit, penso que, i si no s'haurien de fer, importants, vull dir, en aquestes tecnologies, per tant, si hi ha la presència, perquè si no hi és, doncs el problema potser és un altre, i després si, quines tecnologies existeixen, si ens funcionen bé o no, i aquí és on en el escrit que vaig llançar el primer dia, en l'Alici Casals, l'exemple que donava era, fixeu-vos que nosaltres normalment ens posem per sobre o per sota de la tecnologia depenent del nostre coneixement. És a dir, quan tu el traductor automàtic o quan tu el corrector del Word, el corrector de català, et fa una correcció i tu dius, això està bé. Ho dius amb la seguretat, quan és la teva primera llengua, el domines, dius, m'està corregint una, o m'està marcant una errada que no és cap errada. Jo sé que està bé, és una paraula que està bé. En canvi, quan tu no tens aquest domini de la llengua, per tant, pot ser majoritàriament parlant de segona llengua o el que sigui, o una persona que està aprenent, és quan la tecnologia t'ha de funcionar molt bé. I si no et funciona molt bé, igual tu estàs aprenent la llengua, però com que no te'n refies de tu mateix, deixes que la tecnologia et corregeixi una cosa que estaria bé, però te'n refies de la tecnologia. I aquí és on ens posicionem. Si jo em sento que domino el català, per tant, no, s'ha equivocat el corrector, errada, però si no el domines, que és on és especialment important que funcioni bé la tecnologia, quan no domines la llengua, perquè allà és on tu diràs, pots aprendre malament, pots no equivocar-te per culpa de la tecnologia. Sí, per aquí hi havia una paraula, si el podeu portar al micròfon. Seguint els vostres aquests sistemes d'aprenentatge d'alguna manera que intenten, d'alguna manera que permeti entendre tothom, potser també sigui interessant alguns sistemes que permetin distingir la gent. Per exemple, en algunes llengües, jo penso per exemple en l'anglès d'Anglaterra, l'anglès de Cambridge no té res a veure amb l'anglès dels barris de Birmingham. I a vegades no s'entenen, i d'alguna manera les dues classes socials, aquestes classes socials, es defineixen en si mateixa, i el llenguatge és absolutament distingible. Això ho passa en totes les llengues, però jo diria que l'anglès és especialment fort, l'anglès d'Anglaterra. Els vostres sistemes aquests automàtics permeten dir que aquesta persona, quan pensi a parlar, miri, aquesta persona ve d'un barri de Birmingham, deixem-lo de costat, perquè aquesta que no ens interessa. És a dir, pot ser una eina també de discriminació, aquest tipus de sistemes d'anàlisi de la llengua? I després, quan aquestes llengües parlen, li podem dir, parli amb vostè, com parlaria un catedràtic de Cambridge. O parli amb vostè, com, entens? Això, com a eina de classe, per dir-ho així, perquè internament, per exemple, això a Anglaterra és una eina devastadora, dintre d'Anglaterra, a molts països. Però jo diria que en anglès és especialment fort, això. Es pot fer això? Diguéssim, de distingir. Sí, ja, serien sistemes, hi ha sistemes, o sigui, un sistema de reconeixement de la parla et transcriu el text. Hi ha sistemes de detecció de llengua, que es fan sobretot quan és escrita, no? Hi ha el Google, per exemple, diu detecció automàtica de llengua, tu escrius i ja et detecta la llengua i ja t'ho tradueix. A nivell de sistemes, a nivell de dialectes, moltes vegades no n'hi ha prou amb el lèxic, sinó que necessites la part fonètica. També és un sistema que d'entrada no té un especial interès, no s'ha desenvolupat tant, però es pot fer un sistema de detecció de dialectes i segurament n'hi ha. Ara, que funcioni a nivell de discriminació, no acabo de veure en quin àmbit, perquè si tu vols que el sistema funcioni per tothom, l'entrenes. Es pot interessar que no funcioni per tothom. Oh, bueno, clar, això ja és... Es pot interessar que distingeixin la gent. El que dèiem al principi, l'ús de la tecnologia és bona o és dolenta? Doncs, clar, si la fem servir per discriminar gent que parla un dialecte que no és prou fi, doncs... Sí, però això ja no és culpa de la tecnologia, sinó de la persona que té aquesta idea. No? És com totes les tecnologies es poden utilitzar de moltes maneres. Aleshores, sí, aquesta en pot ser una. Exacte,
I en sistemes de síntesi de veu, que són aquests que parlen, sí, Google va llançar un sistema o un model, vaja, una variació de fa uns 3 o 4 anys, que permetia variar l'estil en què parlava. I això sí que amb xarxes neuronals que es fan servir ara, això pot fer virgueries, no? Parlar o imitar segons qui. Tu pots dir, ara, i això té implicacions ètiques grosses, perquè tu pots imitar la veu d'una persona i fer-li dir una cosa que no ha dit mai. I clar, jo puc fer un sistema de síntesi de veu amb la veu d'un polític que digui barbaritats i llançar-ho, a més, amb la seva imatge sincronitzada automàticament, i hi ha casos, hi ha vídeos on es pot veure tot això, no? Sí, es pot fer conversió de veu, imitacions de veu, es pot variar el registre, el lèxic també, tot això es pot fer. I tot això té moltes implicacions ètiques també. I el que dèiem del corpus, d'on podem treure corpus, és que també és molt diferent parlar de corpus textuals que de corpus de veu, perquè corpus de text amb internet en trobem molts. Corpus de traducció, que han de ser corpus paral·lels, és a dir, que hi hagi el mateix text en dues llengües i una al costat de l'altra, relativament fàcil perquè hi ha moltes webs traduïdes on pots extreure aquesta informació. Ara, quan comencem a parlar de dades de veu, aquí es complica la cosa. Per això és important el projecte Aina, que en la part de veu ha fet incidència en la necessitat d'enregistrar veu, no?, per aquests sistemes. I sobretot amb el tema de traducció simultània que comentàvem abans, és molt difícil tenir un sistema d'una base de dades, un corpus paral·lel, és a dir, un corpus parlat amb dues llengües diferents que diguin el mateix. El pots llegir. Això ja a internet ja és molt difícil trobar, l'has de crear. Però encara és més difícil, de cara a la traducció automàtica, que aquest corpus sigui de parla espontània. Com dius una cosa espontàniament a una altra llengua que ja ha dit una altra persona? Això deixa de ser espontani, no? Llavors aquí hi ha una jerarquia de complicació, de creació d'aquests corpus molt gran per crear tot això. Molt bé. Tenim dues persones que volen parlar. No sé si els hi podem donar la veu, sí? Sí? Que ho fas? Sí, Jordi? Jordi Casanova, si vols parlar. A veure si pot. No, jo no he demanat. Val. No? Doncs veiem aquí. No, ha baixat la mà. A Francesc. Francesc? Bé, sembla que no. Si voleu enviar un missatge escrit, perquè veig que això no acaba d'anar. Hi ha un Pere? Que està mut? Bé, doncs us suggeriria que si voleu dir alguna cosa ho escriviu. Mentrestant, dic, hi ha experiències una mica esperançadores en què la tecnologia ens pugui ajudar a... Ara que havien de salvar aquest ús social? Bé, nosaltres hem portat un projecte de recerca, ara tenim un altre en marxa. La idea és tenir aplicacions clíniques. No? Gràcies a un estudi que vam fer aquí en un projecte de l'Institut, vam poder publicar un article a primers d'aquest any sobre la detecció precoç de la malaltia d'Alzheimer estudiant les pauses en la parla. Això ho vam fer en català i castellà. Clar, aquí vam tenir una sort, parlant del tema de les dades de veu, no? Són dades sensibles i la Llei Europea de Protecció de Dades actualment posa bastant complicat per tenir dades d'ús, i més si són públiques, en pacients, en persones amb patologia. L'avantatge de treballar amb pauses és que ja no es pot reconèixer la persona,
són el que diem els físics sèries temporals i, per tant, aquí ens hem, no hi ha el problema del reconeixement, etc. Però ara amb el projecte de semàntica de paraules del català, un estudi que estem portant en marxa, portem, ara ja tenim els, el vistiplau dels comitès d'ètica de la recerca clínica del Consorci Sanitari Integral i de la UPC, però ens ha costat molts mesos, perquè clar, a nosaltres ens encantaria, per exemple, poder, ja no parlem de bases de dades de gent, de subjectes sans, de mitjans de comunicació, etc. Això és fonamental, no? Però si pensem en gent que són pacients que tenen una afàsia i per tant parlen molt poc, i que tenen això que es comentava per aquí, no? De cal reconèixer la persona, reconèixer els problemes que té, i per veure si podem detectar precoçment problemes amb patologia, necessitem estudis clínics, no? I en aquest sentit és esperançador, esperem que aviam si en un parell d'anys podem haver avançat en aquesta línia, que està una mica a mig camí entre el que diuen en anglès el big data, o sigui les grans quantitats de dades d'analítica, i el que seria les anàlisis més pormenoritzades en llengua. Quan tenim ni moltes dades ni molt poquetes, sinó una coseta intermitja, clar, aquí és on la tasca de la modelització del llenguatge és de bé fonamental, no? Que és el que en la recerca portem alguns anys fent, el que anomenem la lingüística quantitativa, que és l'estudi de models matemàtics i físics en el llenguatge, i la idea que tenim és intentar aplicar-los. Primer, hem hagut d'estudiar els patrons estadístics de la llengua, del català, comparativament ho vam fer amb el castellà, amb el corpus glissando, que abans em sembla que esmentava la Mireia, i la idea és que, clar, una vegada tens caracteritzada l'estadística dels parlants, diríem, subjectes sans, sense patologia, poder-ho aplicar amb patologies diverses. I bé, és esperançador, però encara hi ha molta feina, és una lluita. Però el tema legal és molt important, perquè clar, ens hem adonat que nosaltres volíem fer-ho públic perquè el català fos llengua de recerca també en lingüística clínica, i això és un tema que realment necessitem de vegades ajuda, diríem, legal, perquè clar, si tens pacients, tot i que donin els consentiments, etc., però clar, és molt complicat fer aquestes bases de dades en obert per la comunitat científica, perquè pot haver-hi investigadors amb altres models matemàtics a una altra part del món que els encantaria provar el seu model matemàtic, que igual funciona millor que el teu, per què no? Amb parlants de llengües diverses. I aquí és on també és important doncs, arribar a aquest punt. Tornem potser a la qualitat. No, no sé si els mitjans, i això una pregunta per Vicent, hi ha entre els periodistes, la gent que parla o escriu, una inquietud en fer-ho bé per transmetre? Això que parlàvem abans, que abans a TV3 era un referent i ara no. Com es viu el tema o simplement no existeix la problemàtica? No necessàriament. És a dir, en els mitjans jo crec que n'hi ha una precarització del periodisme molt gran que no existia fa 20 anys. I avui molts periodistes han de sobreviure amb una quantitat de diners molt baixa, han de fer 50.000 coses i aleshores la qualitat òbviament se'n ressenteix. Però després jo crec que hi ha un factor que sobrevola tota l'estona i que no el toquem, que és la consciència lingüística. I nosaltres podem fer coses espectaculars, podem posar-nos a fer coses meravelloses, però si la gent no té consciència de la llengua i de la necessitat de fer-la servir o de la voluntat de fer-la servir, acaba no servint de gran cosa, no? Perquè tenim programes que poden fer coses en mil llocs. Però si no els fem servir, per exemple, Google ara té un munt d'aplicacions que fan el català, però el mateix Google se n'adona que els catalanoparlants no les fan servir. A vegades no és culpa de ningú. Per exemple, ja fa temps que duc una batalla tonta, però quan tu entres a Google, la Wikipedia en català t'apareix aquí i la Wikipedia en castellà aquí. I la majoria de la gent clica la Wikipedia en castellà perquè està més ben situada en el sentit, diguem, de situació sobre la pàgina que la Wikipedia en català. I això sembla que no, però el problema és que a l'usuari català parlant li té igual llegir-ho en castellà que en català. Perquè aquest element de consciència que abans la Núria explicava, per exemple, la seva voluntat de fer la tesi doctoral i tal, doncs ha desaparegut, o ha desaparegut majoritàriament, no?
I, clar, aquí n'hi ha un problema que, a més, és contradictori, perquè la segona globalització que estem vivint, i si la primera globalització era la globalització de l'anglès, la segona ja no és la globalització de l'anglès. Un exemple estúpid, però a les 5 de la vesprada és difícil tindre exemples brillants. Quan s'assenteu davant de la tele a mirar una pel·lícula, si esteu, per exemple, en Filmin, que és una d'aquestes, o en Netflix o en Amazon o tal, quantes vegades no heu vist una pel·lícula a casa en suec, en noruec o en hebreu? I poso aquests exemples perquè tant Escandinàvia com Israel estan traient un profit enorme de la creació de sèries i de pel·lícules. I amb normalitat. És a dir, una llengua que era impensable que entrara a casa, entra a casa. Per exemple, això ara, quan hi ha hagut tota una època que el cinema català hi ha hagut aquesta batalla, que s'havia de fer cinema en castellà perquè si no no arribaves enlloc, això és una discussió superada. Perquè jo a casa estic mirant sèries en suec. Per tant, jo estic mirant sèries en suec perfectament a Suècia, n'hi haurà gent mirant-les en català. No? Què és el que ha desaparegut o què és el que té un to molt baix? I jo crec que en això, durant el procés d'independència, la fase anterior al procés d'independència, es van cometre errors molt greus de menystenir la llengua pròpia per part dels partits polítics. Què és el que no funciona? No funciona la consciència lingüística. No n'hi ha ningú que trie el català si això significa el més mínim esforç, que el més mínim esforç pot ser desplaçar el cursor d'aquí a aquí. Uh-huh. I això abans existia. Sí. I ara no n'hi ha, no és normal. No? I per tant, aquí n'hi ha una batalla prèvia a la tecnologia i prèvia a tot que s'ha de recuperar. Quantes vegades vas... Qui va... Per sort n'hi ha gent que ho fa, però vas a un restaurant, te donen la carta en castellà i te conformes. Això és la majoria. Per sort n'hi ha qui diu, no, escolta, jo la vull en català, no? O te criden per telèfon i tu segueixes, te diuen, parla en castellà i parles en castellà. No? Clar, aquí n'hi ha un problema que va més enllà de la taula redona i del debat, però si parlem d'usos socials del català, ara mateix el problema principal és la caiguda en picada de la consciència lingüística. I això... No té que veure amb les màquines, però... La màquina té el viatge tecnològic, vull dir, tu hauries de poder configurar perquè a tu la Wikipedia et sortís a la zona aquesta central més còmoda, no? Perquè aquest mínim esforç porti a... I la pregunta és quina és aquesta zona de mínim esforç de la usabilitat de la tecnologia i quina llengua hi ha predeterminada que estigui en aquesta zona de mínim esforç. O perquè el traductor et surt de sèrie amb una determinada llengua i no amb una altra. O sigui, aquí hi ha aquests temes que no són neutres. No. I en aquest sentit, crec que el que comentaves de la cultura, de mirar pel·lis en suec o tal, amb la gent més jove tenim gent que aprèn coreà o japonès, sí, sí, pel manga i per un tema cultural, no? De consciència de que si jo vull estar al dia d'aquesta cultura... Per això deia abans al principi que un tema crucial és preocupar-nos de tenir sèries i material de qualitat que no es puguin veure, per exemple, en castellà, sinó en llengua original. Si tu una sèrie en suec la tens només traduïda al català i és una sèrie de qualitat, a mi m'agrada molt la ciència-ficció, per exemple, i alguna m'he menjat, però en determinades llengües no tinc la resistència per dir, mira, ja la traduiran i ja la veuré més endavant. Però si me la posessin fàcil, jo crec que això és una via d'eixamplar els usos, perquè... deixem-nos estar, jo crec que hi ha una qüestió de pràctica, de dir, si fem coses pràctiques en aquest sentit, no? Aquest material està només en català, ostres, o clar, o te l'has de menjar en coreà, però sèries, ja dic, d'aquest àmbit del manga, etc. És que hi ha xavals que fan aquest esforç als instituts d'aprendre japonès i coreà perquè només estan japonès o coreà. I jo em pregunto, dic, ostres, si aquesta sèrie la posessin en català, segur que la gent la veuria en català. Tornant a l'exemple del paradigma Son Goku, no? El que passa, perdoneu, és que ara no n'hi ha aquesta oposició. Fixeu-vos una cosa com el comiat de Piqué de l'altre dia. Piqué l'altre dia fa un vídeo dient adéu, el fa en català, el subtitula en espanyol i en anglès. Ara no ho sé perquè se me ballen les xifres al cap, no sé quants milions de persones. Probablement deu ser el producte audiovisual en català més vist de la història. Per què? Perquè ja no... La gent... Un canvi que s'ha produït amb aquesta segona fase de la globalització
és que a la gent ja no li fa nois els idiomes, sempre i quan li facilites la comprensió. I no li sona estrany que Piqué parli català o que la sèrie de no sé què sigui en coreà. No? Ja ho troben normal i... Perdó? Interferència tecnològica. No, pensava que era els que anaven a parlar, que no aconseguim que parlem. Bueno, no sé què està fent. Sí, de la sèrie. Sí, això, que és igual, la sèrie. Que anem a un públic, precisament, sobretot la gent més jove. La gent jove està agafant-se a aquesta nova etapa de la globalització amb molts menys prejudicis lingüístics que la gent gran cap a la pluralitat d'idiomes. El tema és si els catalans ho sabem aprofitar d'això o no. Hi ha una pregunta aquí. Isidor Madí diu, en quina mesura la gran desigualtat de finançament de les diferents llengües en el programa estatal PERTE pot deixar el català en situació definitivament marginal? No és aquest un problema polític de primera magnitud? Sí, no sé si teniu... Marginal és que és el que passa sempre. PERTE destina 1.100 milions d'euros a promoure una llengua minoritzada, que és el castellà, perquè està minoritzada respecte a l'anglès, i 30 milions d'euros per la resta de llengües, català, basc i gallec, i perquè, bueno, i en tenen dos sobres, no? Però això és diferent de tot el que ha passat tots aquests anys, en aquest estat. No veig cap diferència. A mi no m'ha sorprès. A part de posar-me de mal humor el document del PERTE, no hi ha res que m'hagi sorprès. No, i després, jo crec que en aquest cas, com en tants altres, a veure, aquest PERTE bàsicament anirà a inflar els amics de determinats partits polítics que cobraran molts milions per fer unes coses que ningú gastarà, que és el que fan aquest tipus de PERTEs. Per l'espanyol també, és a dir, regalaran diners als amics, que és del que es tracta, sense que això tingui una utilitat pública ni en la vida quotidiana de la gent, perquè ningú va reclamar res. Això són, com ho diria jo, són mecanismes d'activació econòmica de la societat que es plantegen en la qüestió de repartir diners, no en la qüestió de que això tingui una eficàcia. Clar, quan crec que ha dit... definitivament marginal. Marginal, com dius tu, sempre. Definitivament no, home, no dependrà d'un PERTE. 300 anys, no? Diríem. Però hi ha cap novetat. Un apunt molt breu. Hi ha coses molt barates a fer. Barates vol dir molt econòmiques. Per exemple, una cosa que als joves els espanta una mica de la llengua, jo crec que... trenco una llança amb això, és la incorporació de cert vocabulari que encara està absent del DIEC. No? Per exemple, flipar, quimpal, guai... Hi ha una sèrie de paraules i de mots, ja sé que alguns ara no sé si em faran fora, jo faran seguretat, aquest fora, però d'entrada crec que és fonamental que incorporem certs... Que si aneu al diccionari de la RAE, per comparar amb algú de prop, no han tingut tanta... No han estat tan primmirats. Hi han entrat algunes paraules d'ús juvenil, que, no sé, els oques gràcies que m'agraden molt, tenen l'estar guai i fan servir una sèrie de vocabulari que penso que aquí això és bastant econòmic. Fan un plantejament de certes paraules que crec que haurien d'entrar perquè es fan servir de forma... I això, ja dic sense servir d'excusa, evidentment és més difícil potser que whatsappejar, googlejar, altres paraules que fan servir el jovent, doncs que vagin entrant, però crec que hi ha d'haver una reflexió sobre això, sobre l'actualització dels diccionaris, sense deixar de ser normatius, però en el sentit que són paraules que s'estan fent servir i que porten molts anys, ja guai ja és una antiga, diríem. El meu fill que té 15 m'ho diria, diu, això de guai ja porta molts anys, però vas al diccionari i no hi és. I hi ha una sèrie d'elements de renovació. I al revés també, perdó. Per exemple, l'experiència del paraulògic és molt, a mi em sorprèn molt, perquè precisament gent molt jove, és a dir, el paraulògic el juga gent de totes les edats. Penseu que estem parlant de que cada dia de mitjana juguen 110.000 persones el paraulògic. Val? El juga gent, òbviament, de totes les edats. Però entre la gent jove m'arriben molts inputs de
el gust de descobrir paraules que ells no coneixien. No? I també té que veure amb com ho presentes, amb aquest factor xoc, amb, és a dir, hem d'aconseguir impactes d'aquest estil, impactes que fan que la gent tinga una visió positiva sobre la llengua, inclús divertida, perquè no passa res, a vegades som molt seriosos parlant de llengua. No? Però un input que a mi m'ha sorprès, en el cas del Paralògic, és la quantitat de gent jove, la quantitat de segon, de gent que té el català com a segona llengua, que l'estan fent servir i que els diverteix descobrir paraules que ells no sabien. No? Per tant, tot depèn, no? Tot té dues cares en això. Els que tenim com a primera llengua també els descobrim, eh? De tant. Per ser, jugant amb Paralògic hem descobert que internet no hi és. Que, quan jo dic, segur que el Diec no té internet, sí que té el diccionari en línia, no, que la paraula internet no apareix. Internet no surt al diccionari. No surt del diccionari. Però si seguiu així, el guàrdia ens desallotjarà a tots, eh? Sí. Però a mi encara no m'han respost la primera pregunta que he fet abans, eh? No m'ha respost ningú. Ja vigilarem. Vols intervenir? Jo crec que, això només un comentari sobre això, jo crec que tots hem après la llengua llegint. Bàsicament perquè a casa la parlaves, jo a casa meva parlava català perquè els meus pares parlaven català, la meva mare no ho era, però a casa meva parlaven català i jo he après la llengua a casa. Però la llengua que es parla a casa és una cosa i el teu vocabulari és una altra. I això no treu una cosa a l'altra. Jo he après la llengua a casa parlada, però he après el vocabulari llegint. I jo crec que el castellà em va passar el mateix. Jo vaig aprendre el castellà al col·legi perquè era on jo només podia parlar en castellà al col·legi, no em deixaven parlar en català, d'acord? Per tant, jo vaig aprendre el castellà al col·legi, però jo vaig aprendre vocabulari castellà llegint en castellà. Perquè... I de fet, una de les coses que sempre m'ha cridat molt l'atenció és que jo... sé els noms dels animals i de les plantes en català, els que reconeixo. Però moltes vegades descobreixo que hi ha una paraula castellana que vol dir allò i em sorprèn. Per què? Pues perquè jo l'havia llegida però no l'havia associada a la realitat. No? Perquè això ens passa a tots. I quan llegeixes en anglès, llegeixes i si pretens entendre totes i cada una de les paraules que llegeixes, cada cop, evidentment, ens passa menys perquè llegim més, és així, però si intentes entendre, especialment si llegeixes literatura, totes i cada una de les paraules, doncs no llegeixes. Però és que ja ho sabem tots, que hi ha moltes paraules que estan en els llibres i que tots hem après per context. I això forma part del nostre vocabulari. L'acabes assumint com a vocabulari, però que l'has après llegint, no escoltat. Però no era això el que volia preguntar. I ara segur que em despisto. Vull dir que hi ha molts divers... Ella parla molt de la llatinització de la llengua, no? I bé, estic d'acord, no? Però hi ha moltes coses que un les aprèn llegint. I després una de les coses és que tots estem molt preocupats sobre quina és llengua dominant i no dominant i totes aquestes coses, no? Però darrerament jo agafo el metro cada dia per anar des de Verdaguer fins al Fòrum, al Besòs, d'acord? Perquè treballo al campus allà. I és una línia, no?, que travessa Barcelona des d'un barri central a un barri no central de Barcelona, per dir-ho d'alguna manera, no? I, a més, no és un barri no central en el que hi hagi gent immigrant només, sinó que hi ha gent immigrant de molts diners, també. O sigui, hi ha també molta gent que fa el turista, hi ha de tot. No? I una de les coses que em crida més l'atenció és que jo m'assec al vagó a les 7 de la tarda per tornar a casa i en aquell moment miro el meu entorn i probablement no hi ha ningú del país, però no català, no hi ha ningú ni castellà. És a dir, la gent que parla del meu entorn poden parlar llengües que jo no m'havia passat mai, que no conec. I això no m'havia passat mai. Perquè jo de sempre reconeixia, pues, aquest és italià, aquest és grec, aquest és alemany, aquest és pakistanès, perquè em sona la llengua, o és hindú i em sona. Però és que ja va, ara, darrerament, hi ha llengües que ni les conec. Però és que parlava amb una noia italiana que està allà i em deia el mateix. Diu, és que és impressionant que a Barcelona... ja no és un problema que la gent parli castellà. És que el percentatge de gent de fora que parla llengües de lo més divers és immens. Que no té comparació amb altres ciutats d'altres països. O sigui, és una ciutat en què no només es parla català i castellà, que es parla...
català com a llengua 2 i l'activació d'aquests parlants. I, per exemple, has dit el tema de la lectura, totalment d'acord. Els diccionaris, per exemple, en el Kindle i en altres lectors haurien d'estar disponibles en català. No sempre ho estan. I això, una persona que aprèn anglès, per exemple, diu, vull llegir Edgar Allan Poe, Shakespeare, m'agafo un text i l'avantatge respecte al paper, que el paper té d'altres, és que jo vaig a la paraula que no sé, la marco i em surt la definició de l'Oxford. I això també ho tinc en castellà i també ho voldria tenir en català. Per tant, si hi ha l'absència d'aquestes possibilitats tecnològiques amb la lectura en digital, doncs és gent que anem perdent pel camí. No? I reprenent el tema de la lectura, fonamental que hi hagi referents. No? Però és que de vegades els meus alumnes de secundària i de cicles formatius llegeixen llibres perquè algú els ha recomanat a Instagram o a TikTok. I el que no hauríem de fer és torpedejar a figures pròpies. Ara poso un exemple, abans ha sortit el Piqué per aquí, però teníem la Rosalia que va fer una cançó en català, va rebre per tot arreu, pel cumpleanys, perquè si no era un català massa normatiu, el que sigui. Jo penso que la manera d'animar que la gent a tot el món escolti a la Rosalia en català és que faci més cançons, no? També és una opció, però tenir les opcions tecnològiques, precisament perquè estem en una societat multicultural, plurilingüe, multiètnica, etc. Això ho hem de promoure. I és donant aquestes facilitats tecnològiques, també. De tota manera, Barcelona en això no és única. És a dir, n'hi ha, no ho sé, 50-100 ciutats globals que són com Barcelona, on n'hi ha dos classes de migració que simultàniament impacten. La migració econòmica, de gent sobretot del sud, que necessita viure i ve aquí, i la migració rica, que comentaves tu, que bàsicament és un tipus de personatge que s'agafa a la ciutat com un decorat i que no té cap interès d'interactuar amb els indígenes, sinó que està en un decorat, aquí tots aquests que patinen així a la plaça del costat, que els importa qualsevol cosa, ells tenen un decorat magnífic per patinar i no els importa res més. Això està causant, i comencen a haver estudis sociolingüístics molt interessants, està causant que aquestes ciutats globals estiguen desmarcant-se del seu entorn. I, per exemple, recordo un estudi molt interessant sobre Mont-real. Com a Mont-real, Brussel·les, Barcelona, són ciutats que tenen un hinterland que parla una llengua, però la ciutat que hauria de ser el pol central se n'està anant perquè està sent impactada per aquest model, no? En el qual, efectivament, tu puges al metro i es parlen 200 llengües en el mateix vagó. El problema aleshores és quina és la llengua de cohesió. És a dir, quina és la llengua que la gent necessita per adreçar-se als altres i si tu pots fer que això sigui el català o no, no. I clar, aquí és on tornem a la consciència lingüística i tot això. Per exemple, ara pràcticament, no ho sé, no tinc l'estadística a mà, però probablement la majoria dels taxistes de Barcelona ara mateix són asiàtics, són pakistanis, o una part, com a mínim una part molt important. Per defecte, la gent es parla en castellà. Tots parlen català. O tots parlen un català suficient per conduir el taxi. I aquesta és una prova empírica. Tu puja i parles en català. I te tornen dues paraules en català. Després potser no saben a quin carrer van, però això és un altre problema. Però nosaltres mateixos donem per sentat que la relació amb qualsevol persona que no parli català ha de ser a través del castellà. No? I aquí està el problema. I aquí és el problema, per exemple, a Mont-real. Això és un problema molt gran, perquè a Mont-real van resistir els francòfons. Mont-real és una ciutat que té un barri anglòfon i van aguantar molt bé la dinàmica amb aquesta gent, però en canvi ara estan desbordats per gent, inclús gent que prové de països francòfons, però que quan arriben a Mont-real es posen a parlar en anglès perquè el poder fa veure que la llengua de comunicació és l'anglès. No? I aquest és el problema del català, però per això has d'acceptar la realitat. I per això no has de veure com a enemics els que parlen altres llengües, sinó com a aliats. I has de fer el màxim possible perquè aquesta gent entenga que està en un entorn plurilingüe i que en aquest entorn plurilingüe el català és la llengua, diguem, més antiga o més natural de la ciutat i que l'han de respectar. No?
I per tant és perillós tant el passar-se d'intentar tractar-los com si ells tingueren la culpa de que no es parli català, que no és veritat, com el ser massa negligents amb ells. Els que tenim la culpa de que no es parli català a Barcelona som els catalanoparlants. I mentre això no ens ho posem al cap, poques coses arreglarem. Hem estat parlant de la qualitat i una de les coses són els correctors, no? Si parlem malament, els correctors ens ajuden... Perdó, ai, sí, és veritat. Perdó, fes més. Bé, resultarà una miqueta reiteratiu, però sí, subscric plenament el tema de la responsabilitat lingüística, no? de que tenim els catalanoparlants, per tal que el català doncs, esdevinga efectivament una llengua 2 de cohesió social, i perquè això passe, trobo que també és molt necessari que es prestigie la col·loquialitat o que la col·loquialitat i el registre més informal doncs, esdevinga més naturalment present dins i fora de les xarxes. No? Adés comentàveu també el pla pressupostari aquest per donar-hi un puls al castellà perquè se suposa que està en una situació de diglòssia o com a llengua minoritzada respecte a l'anglès i 30 milions envers la resta de llengües. Bé, doncs, quina trolejada, no?, que des del govern. I pense que el català té molta menys presència. També hi ha una qüestió important de militància a l'hora de fer les cerques al Google o no només de pitjar o de fer clic o de pitjar les opcions que estan en català, sinó també de fer totes les cerques per defecte en català, perquè, entre altres coses, també hem de ser conscients que hi ha xarxes socials tan importants com Instagram que no tenen el català incorporat i les que el tenen doncs, hem d'aconseguir que no el retiren, perquè ja sabem que cada clic que fem cada vegada que pitgem doncs anem omplint les dades i trobo que és important. També en els registres informals penso que també és important que si tenim un mot propi doncs que no abusem molt dels manlleus. Sí, és molt important l'escola, no? Vull dir, si jo parlo català és per la immersió lingüística i és un tema que s'ha de continuar defensant, no? I en aquest sentit és fonamental, no? El tema de les escoles i la funció vehicular de l'escola, que l'altre dia també es debatia una mica, traslladar-la a la tecnologia, que el català també sigui vehicular tecnològicament, no? També per aprendre, perquè potser no tens la paraula i fa servir el manlleu perquè és el més fàcil, perquè la gent entén amb el manlleu del castellà i ja ens entenem, i el clic i el pitxau, hi ha paraules que són de més baixa freqüència, i la llei estadística de CIF, no? Que ens indica això, no? Que fem servir més paraules per freqüència, no? Pitxer. Sí, clar. Tornem a això, volia comentar. Si els correctors, com que escrivim i ja ens corregeixen, ja no cal que aprenguem a parlar o a escriure bé. Això ens ajuda com... No, jo estic d'acord amb el que deia abans el Toni, que aquests correctors van molt bé quan hi ha un domini notable de la llengua, no? I fan, ai, aquell dubte petit que tenies, ah, sí, era així. Però si no, pot crear inseguretat. I que els correctors també s'equivoquen, perquè hi ha paraules que existeixen igual i s'escriuen diferent, però en aquell no detecta que en aquell context és incorrecte, no? Però, a veure, moltes vegades els correctors... Hi ha gent que potser no escriu bé les xarxes socials, però que si pot escriure amb calma i amb temps i amb un corrector, doncs et sabrà escriure un document molt ben escrit. Jo veig que penso que van bé, sempre el pots desactivar si no el vols. O un prompt, no? Ara, vull dir, tu li fiques una frase a la intel·ligència artificial i et genera tota la redacció, que això serà un repte pels mestres i els docents de català, no? Vull dir, que això de quan tornaves de l'estiu, de redacció a l'estiu, no? Si li fiques tres frases en allà i la màquina et genera tot el text.
això serà un repte. Tenir aquestes intel·ligències artificials creadores tipus GPT-3 en català també són reptes tecnològics. Vull dir, el repte tecnològic crec que és molt gran i aquí les inversions, tot i estar minoritzades també i molt minoritzades, com has comentat, crec que s'han de fer i s'han de compensar com sigui per tenir aquestes tecnologies, no només els correctors, sinó els generadors de textos automàtics en català. Igual que per l'anglès i pel castellà. Jo crec que hem d'aspirar al mateix, perquè és que si no ens quedem enrere, i això estem parlant de res, ja està en marxa, hi ha una autèntica barbaritat de generadors d'imatges automàtics, etc, que funcionen en anglès, els prompts, en castellà és més estrany, i molta gent diu, mira, el fico en castellà o en català, el faig la traducció automàtica a l'anglès, etc. Però ja veureu com hi haurà una autèntica carrera armamentística per estar no només amb els correctors, sinó amb els generadors de textos. Generen articles científics, generen obres musicals... I la redacció de l'escola. Sí. Hi havia els mestres, ara no diran, tu has copiat d'aquí, no, és que la màquina ho ha fet de nou. Però aquest repte serà un mes, perquè nosaltres anàvem a la biblioteca a buscar enciclopèdies i vam dir, quan, amb el Google, què faran els nanos? No? Doncs ha sigut un repte més. Bé que cerquen coses, fan un altre tipus de treball, ens adaptarem. No? Però penso que l'Alicia vol parlar dels correctors, no? I anem canviant de tema. No vulgueu, parlem del que interessi. Tenim encara un quart d'hora. Clar, quina és la finalitat d'un corrector automàtic? Que la persona, que el document estigui ben escrit o que la persona aprengui la llengua? No? Jo penso que potser es van pensar per la primera opció, també la podem aprofitar per la segona, però no és un aprenentatge, no és una plataforma d'aprenentatge de llengua. Que et pot ajudar i dir, ostres, aquesta paraula sempre l'escrivia malament i gràcies al corrector ara me'n recordo més, no? Ajuda a descobrir paraules que utilitzes quotidianament i que resulta que no estan bé, que no existeixen, no? De fet, en descobreixes, no? I et fa buscar, i com és? Internet. Déu-n'hi-do. Però jo crec que un corrector... O sigui, el fet de tenir els correctors... no tira enrere de dir, doncs vaig aprendre a escriure correctament. Diem, l'ús és el que és i jo crec que tothom té molt clar que el corrector el que et serveix és per ajudar-te, que no t'has d'amoïnar si has de fer un document que s'ha de presentar, doncs bueno, li passes al corrector i t'assegures que la presentació serà més o menys correcta, no? Que tant de bo alguns alumnes ho pensessin abans d'entregar, perquè a vegades dius, ostres, amb les eines de correcció automàtica tan senzilles que hi ha, com dimonis entregues això? Doncs, però jo diria que això no tira enrere a intentar aprendre bé la llengua. Té una funció molt concreta. Una altra cosa són les plataformes d'aprenentatge. Per això això, vull dir que hi ha plataformes força bones per aprendre idiomes. I el català està. I és una correcció molt suau. Moltes vegades el problema gros és com està estructurada aquella informació, no? I això... es veu en textos periodístics també, és que no tens cap falta ortogràfica, però no és que no s'entén res. Uh-huh. I això un corrector no t'ho soluciona. En anglès comencen a haver correctors que t'ajuden molt en això, però només en anglès. N'hi ha un parell de correctors en anglès que corregeixen estil també, i que ja és difícil, però he de dir que ho fan força bé. És a dir, realment és una ajuda considerable, però de moment això... que jo conega només passa en l'anglès, segurament perquè és qui té més dades i més capacitat de moure milions de dades. No? Sí, simplement per recordar un company que ja ha jubilat, amb el que jo vaig començar a treballar el tema del tractament automàtic del llenguatge, que recordo una sessió que va fer en el departament de dir, doncs, tothom, cada grup de recerca presentava una mica el que parlava. No? Llavors, a ell li havia tocat presentar doncs, el que fèiem amb el grup de tractament automàtic del llenguatge natural. I deia, bueno, jo us vaig a presentar tractament, el que fem, no? Com a tractament automàtic del llenguatge natural, però en el fons el que hem de dir és que fem tractament automàtic de l'anglès, perquè avui en dia l'únic que hi ha, les eines i els recursos i tal, i estic parlant de fa 40 anys, doncs era treballar amb l'anglès, no? I després, doncs, amb allò vam aprendre les eines, les vam adaptar al castellà, les vam adaptar al català, vam fer xarxa amb un equip del País Basc i per tant fèiem coses trilingües, no? En gallec crec que no hi vam arribar gaire. Però realment l'origen de tot
del tractament automàtic del llenguatge és el de l'anglès, al final sempre han sigut els més potents, no? I DARPA és un exemple del potencial que hi havia posat. Tens dades, anglès, sempre tens dades. Sí. No sé si podem una mica sintetitzar què podem fer, no? Ja parlàvem de tecnologies lingüístiques, tecnologies quantitatives. Sintetitzem una miqueta per veure potencials. No sé. Què fa cada... Jo la veritat que porto moltes coses anotades d'avui, de l'altre dia, etc. Hi ha moltíssima feina a fer, però segurament, resumint, la primera, com dèiem abans, era tenir l'opció del català tecnològicament a qualsevol plataforma. Per tant, presència, que aquestes eines tecnològiques, a més de ser-hi, funcionin bé i que no discriminin per raó de variants geogràfiques o... En fi, això és fonamental. I després, com molt bé hi ha el Vicent, el tema de la consciència i de l'ús, no? Perquè si són les eines tecnològiques funcionant bé però no les fem servir, doncs això no em permet. Un apunt sobre això, per exemple, de l'ús, no? És curiós com en el cas del telèfon, jo conec amics, no?, que quan truquen certes empreses de telefonia energètiques, etc., no direm noms, però et donen l'opció de ser atès en català o en castellà, no? I llavors com diuen, premi-lo per ser atès en castellà, premi-lo dos pel català, i hi ha gent que sap que si prem l'opció en castellà, igual ha d'esperar allà, està en la cola en la 34, no? En canvi, si va per català, va més ràpid. I llavors pitxen l'atenció telefònica en català per anar, he dit pitxar, per anar més ràpid, però després que es troben? Que poden fer la trampa, evidentment. Tu parles amb la persona que és bilingüe que hi ha allà, llavors li pot parlar en castellà. En aquest sentit, la manera d'evitar la cua és anar per l'opció en català, i en aquest sentit és on, no sé, jo aquí potser em poso una mica així, però diria, bueno, has triat català, has d'anar fins al final, no? Vull dir, hauries de fer servir català. Igual que ho has aprofitat, diríem, per lliurar-te de la cua, perquè saps que per l'altra banda tens més cua, potser hauries d'anar fins al final, no? Per tant, presència i ús, i després una miqueta també, doncs, marcar que una vegada pots triar, doncs, bé, ara, escolta, t'he deixat triar, però has d'arribar fins al final, no? Toni, però jo m'he trobat al revés, eh? De dir que si tu agafes l'opció de català, com, diguem, operadors que parlin el català n'hi ha menys, et costa molt més que si vas al castellà, o sigui que hay de tot. Clar, igual depèn de l'empresa. I ara he fet servir aquesta forma així castellana per reforçar. Jo marcaria tres coses, no? Una, la consciència lingüística, és que sense això no farem res i, per tant, recuperar això tot. Dos, crec que és important canviar aquest discurs, marcar el català de manera pública com una llengua vàlida en la globalització, com una llengua global, i no deixar que aquesta marca la tingui només el castellà, perquè ja no correspon a la realitat. I després, fer al màxim aquest gran treball de país d'alimentar totes aquestes bases que han d'estar en obert a disposició de qui les vulgui fer servir. És a dir, no complicar-li la vida a algú que vulgui fer servir alguna cosa en català, perquè si algú que vol fer servir una cosa en català, a més li vens i li dius que les eines bàsiques que trobaran qualsevol altra llengua en aquest país són de pagament o són de no sé què o no es poden fer servir, doncs li estàs complicant la vida, no? Jo crec que amb aquestes tres coses ja em conformaria. Jo insistiria en el tema d'aquesta consciència personal, no, i social, de dir, ostres, fem servir el català en tots els contextos, i no cal que canviem el castellà perquè l'altra persona ens sembla que no ens... Igual l'altra persona ens diu, no, jo et parlo en castellà perquè encara no sé el català, però tu parla'm en català, que així aprenc. Llavors, diguem que siguem proactius en això. I també, en el fons, també és que hi hagi una aposta de país, perquè, bueno, posar el projecte Aina surt d'on surt, però, diguem, els grups de recerca fa molts anys que hem anat fent, creant recursos i fent coses, a vegades, doncs, com a feina de formigueta, no? I amb projectes que si et concedeixen, que si no sé què. Però si realment, doncs, hi ha una aposta per crear recursos que siguin oberts i que siguin potents, doncs estem ajudant, a reforçar la presència del català en tots els àmbits. Per tant, jo crec que això, i abans li explicava al Toni que recordo que fa molts anys, i que l'altre dia netejant el despatx em va sortir, fa anys es va crear el CRL, el Centre de Recerca en Enginyeria Lingüística. Allò va morir
llastimosament, perquè si allò hagués seguit, doncs jo crec que el català ara estaria en un altre lloc molt més potent, perquè a més era la trobada de tots els grups de recerca que en aquell moment estàvem treballant amb lingüística computacional, des del punt de vista tant dels grups de lingüistes com dels grups de tecnologia. Llavors, bueno, si fem apostes i ens les hem de creure, i llavors jo crec que el potenciarem molt el català. Unes últimes paraules. Sí, parlem de... Ens preguntem casos d'èxit de tecnologia. No, a vegades volem que la tecnologia ens ho resolgui tot. I ens preguntem si la tecnologia podrà salvar l'ús social, i penso que ha de ser al revés, i tornem, estic totalment d'acord amb la tecnologia, amb la consciència lingüística que deia sobretot en Vicent per tal, no? Tenim molts casos d'èxit, tenim el projecte Common Voice, el projecte Aina, en Provincia 2 que han apostat pel català, tenim VilaWeb, tenim Canal Malaya, tenim Softcatalà, però tenim el Catotron, que va ser el primer sistema de síntesi de veu en català, basat en xarxes neuronals. Tenim moltes coses, en podem estar molt orgullosos, perquè els catalans amb coses d'internet i tecnologia són bons i ens ho hem de creure. Però si em diguessin quin és el cas més d'èxit per la tecnologia, doncs seria algú que promocioni l'ús social, no? I a mi em desespera campanyes com la de la Rosario Palomino, no? En canvi, la llengua són importantíssimes. I a mi em desespera veure gent que en principi són activistes del català però canvien de llengua constantment, no? I a la primera és que jo... És que he sentit professors de filologia catalana canviant de llengua a la copisteria de facultat i penso com pot ser, no? I que n'hem d'estar molt orgullosos de tot el que hem fet i creure'ns que som bons i que el català pot ser una llengua com qualsevol altra. Molt bé. Van molt bé aquestes paraules per acabar, agafar-nos esperances i a veure si... Els que som tecnòlegs també contribuïm i els que difoneu ens ajudem i entre tots ens conscienciem. En el cas del Barça i l'Spotify, no? O sigui, és que el Barça té molt... Hem d'anar allà al poder social real, no? El poder, el Barça ens podria ajudar molt. Si algú... Jo és que no sóc sòcia, però si algú té influència, que convenci aquesta gent perquè ens ajudi. Però és important, per exemple... És a dir, en altres jocs no passaria. I en canvi el Barça, quan fa el contracte que deu ser el més important de la seva vida, o no sé, perquè si han canviat el nom de l'estadi i tot, deu haver molts milions de pel mig. El Barça és capaç d'en la negociació introduir el català. I això és important, perquè el València evidentment no ho faria. Però segurament la meitat dels equips d'Europa, perquè recordem que Spotify està en molt poques llengües, la majoria de llengües europees no tenen Spotify. Segurament la meitat o tots els equips d'Europa, si tingueren un contracte d'esponsorització en Spotify, no tindrien la consciència lingüística de dir-li, vale, tu me pagues i tal, però a canvi m'ho poses en català, no? Vull dir que és una mostra més de que en aquest país fem coses molt positives, no? I en aquest cas, el del Barça ha sigut molt important, ho han fet molt bé. Molt bé, doncs ens ho creiem i ho practiquem. Molt bé, moltes gràcies.